és un partit més, és un partit de competició, no, no pensem que si la Copa sí que hem de tenir a la retina un moment que és una eliminatòria i que s'ha de guanyar el partit per passar a la següent, és l'única diferència. Els altres són 3 punts en un partit de Lliga, però és un partit de competició, un partit oficial, un partit que plantejarem per intentar guanyar, és un partit més, i no el fet de dir no, és un partit més, no donar-li importància, sinó és un partit més de competició oficial. Jo entenc per esperonar, per espavilar, no, l'equip no necessitava espavilar-se, necessitava un resultat positiu per treballar amb més confiança, si un cas de la que s'estava treballant. Estava treballant bé i faltava l'encert que es va tenir diumenge. Bueno, ho tenim al cap pensant en el que va ser el partit de dissabte, no en el que podrà ser el del divendres, depenent de la gent que no estigui al 100%, perquè és un partit per 100%, no jugarà. Anem tots, d'avui i demà ja tenen 24 hores per saber com es trobarà algun. Algun d'ells sí que va jugar dissabte, és veritat que està bastant, bastant carregat i no és convenient, però bueno, ho decidirem demà. És un lloc més, és un lloc més en el que s'han de valorar diverses coses, l'estat de Nofet, l'estat de David, el rival, ho valorarem. La cosa és que vingui amb la mateixa intenció que nosaltres, no? A passar l'eliminatòria amb les seves armes. Sabem que han deixat un parell de jugadors, segurament, decisió de l'entrenador per reservar-los per altre partit o perquè no han estat en condicions o no estan en condicions per actuar, però evidentment no conec cap entrenador ni cap equip que vagi a passar l'estona. No? Un Hèrcules que li va venir molt bé per ells la victòria de l'altre dia contra el Girona, perquè hem vist els 4 partits i la veritat que potser si el de l'Elche no es mereixia més, però en els altres dos es mereixia alguna més. Llegia algunes declaracions d'algun jugador que sí que aquest inici de quan portaven 3 partits sense guanyar o perdent els hi podia afectar, però bueno, si ara ja no afectarà. O sigui, si els hi va afectar per la derrota perquè van guanyar el diumenge contra el Girona, doncs ja no els hi afecta, no, ja no crec que els hi afecti per res. No, de veritat que no. Que el plantejaríem diferent? Tampoc, perquè el que volem és arribar lluny a la Copa. Penso que és una competició molt, molt maca i tenim un exponent com Nofet, que ho ha estat explicant de la temporada passada, que és una competició oficial tremendament bonica pels equips que no aspiren a vegades a tenir una lliga plàcida com tenen equips grans de Barça, Madrid, etc. No? És una competició perquè els equips que venim des de baix, que això no vol dir que siguem petits, sinó que som grans però que venim des de baix, ens puguem reivindicar, no?, en el futbol estatal. I penso que és una competició que com més lluny puguem arribar, millor. Sí, ho comentàvem avui, abans de la xarxa veient el vídeo, vam anar amb una alineació de circumstàncies, amb l'equip de circumstàncies, tot i així ens vam avançar al marcador faltant 10 minuts i el mazazo va ser massa gros, no? Sí, la veritat que aquesta any la plantilla és molt més compensada i pràcticament ja per escollir. A l'afició no, ja no li vull dir res, perquè sembla que estiguem demanant. L'afició ja és soberana i sap perfectament el que ha de fer. Jo no sóc qui per dir que han de venir, que no han de venir. Ells perfectament saben el que hem de fer. Deixem-la tranquil·la d'una vegada per totes i segur que respondrà, com sempre.